Yo, ok, yeah, chocolate, yeah, chocolate, chocolate, señora, no va a dar así darrera, yo estaba primer, señora, chocolate, chocolate, darrera, no vas a re, no more. Puta senyora, estic a la cua, o és que no em veu, jo vaig primer. Vostè al darrere, la xocolat, sempre al primera. M'aixeco un matí superfeliç, un dia com avui superprimaveral, i dic vaig a comprar algú per esmorzar, uns croissanitos o una barra de pa. Estic esperant a la cua, i després d'un segon i vostè, la senyora, se'm cola. És que va al darrere, jo estava primer. Senyora, per què no em respecta? Jo què li he fet? Jo estava fent la cua igual que vostè, perquè es creu amb més drets d'avançar-me. La xocolat va primera i vostè al darrere. Senyora, que ja li he dit, no faci ser un maleducat. Tinc molts més principis, vostè sí que no sap d'això i passa sempre la culpa a la gent jove, però vosaltres sou pitjors, els abuelos lo pitjor. Estic al super tranqui, sap, com qualsevol altre, i per què a mi se m'ha de colar vostè si estava primer? Passi al darrere, puta senyora, no li torno a dir, no ho repetiré, ja estic fart. Tan tranquil que venia a comprar uns croissanets per esmorzar i vostè m'ho ha arruïnat. Puta senyora, passi al darrere, no li torno a repetir, ja m'és igual, tenia educació, vostè sí que no en té d'això, vostè sí que no en té.